què fas? M'ofeu. No pots respirar? És un fogot. Passant? Crec que obro la finestra, és que no puc més. Hosti, no fotis, que me'n congelaré. Si vols, et deixo una altra manta, però és que... em sembla que si no obro... moriré. Estic suant com un peix. Espera 5 minuts, segur que et passa. Estic xopa, no puc més, obro. Hauria d'haver anat a dormir a casa. Moltes gràcies per la paciència, eh? Sempre m'has de contestar malament. És que, tio, tu també? Últimament estàs insuportable. Jo estic insuportable? Sí, només fas que queixar-te. Estàs de mal humor, no em deixes dormir. M'estic passant malament per moltes coses, d'acord? Tot és una merda, tot em surt malament. La meva filla no em parla, he llogat l'habitació gratis, a sobre tinc fogots. Ho pots entendre, això? Mira, és igual. Ei, perdona. Perdona. Eva, no ho volia dir.